Bé, doncs aquest mes de novembre, des d'en Comú Podem Mataró, juntament amb el Partit Socialista, hem presentat una declaració institucional per reclamar la laboralitat i la millora de les condicions laborals dels repartidors i les repartidores de plataformes. En els darrers anys hem vist un increment de la mal anomenada economia col·laborativa, basada en models de grans empreses que han precaritzat les relacions laborals en el sector on s'han introduït. Se'ns diu que són una start-up innovadores i que regular-les és bloquejar la iniciativa dels petits emprenedors, que la tecnologia permet afavorir la llibertat empresarial en els sectors tancats a qualsevol competència. En definitiva, el futur de tot això passa perquè les usuàries facin servir serveis que compleixin les seves necessitats exactes i que no paguin per res més. Però la realitat va molt més enllà. Veiem com aquestes suposades petites empreses són en l'actualitat grans multinacionals que operen a escala global. Per aconseguir-ho es basen en control d'oferta i demanda regionals a través de les seves plataformes digitals. En aquest sentit, podem veure com una de les companyies més grans del món en el sector de la mobilitat privada no té ni un sol cotxe en la seva propietat. O també, un altre exemple, és que en el sector de l'habitatge de temporada els B&B tampoc posseeixen cap habitatge. Com tota empresa privada, busquen fer-se amb la major part del seu nítxol de mercat possible. Per això no deixen que cap oposició els faci front, sigui d'un govern municipal o d'un sindicat. També hem de dir, en aquesta declaració, i també així ho exposem, és que gràcies al Ministeri de Treball, l'Economia Social, aquest govern de coalició va aprovar el Reial Decret Llei 9/2021, per la qual es modifica el text refós de la Llei d'Estatut dels Treballadors, on s'aprova per garantir els drets laborals de les persones dedicades al repartiment en l'àmbit de plataformes digitals. Aquest decret s'aprova per donar sortida a una situació de precarietat laboral absoluta que va ser motiu d'una sentència del Tribunal Suprem, com tothom sap. En aquest sentit, i amb aquesta moció, el que volem és que la gran majoria d'empreses de plataformes que sempre estan buscant o cercant la manera de continuar amb la precarització en l'àmbit laboral i de tots els treballadors i les treballadores deixin de cometre frau en llei, és a dir, que contracten en aquest frau de llei a uns pocs treballadors i treballadores a través d'empreses DTT, empreses multiserveis o promovent la creació de cooperatives que no són certes. Avui la major part dels repartidors i les repartidores continuen treballant com a falsos i falses autònomes sense saber si seran o no seran contractats. A tot això també se li sumen el gran risc d'accidents en aquest sector laboral que és força elevat, inclús molts d'ells arriben fins a la seva mort. La resposta de les empreses de plataforma sol ser una desvinculació total argumentant que no existeix aquesta contractació laboral i és per això que des d'en Comú Podem, en aquest mes de novembre, mitjançant aquesta resolució o aquesta declaració, demanem sobretot que es protegeixin amb les lleis aquests treballadors i les treballadores, que es posin en les seves mans tot aquella, a nivell de tots els estudis i amb la formació pertinent per evitar qualsevol risc i amb les condicions laborables totalment favorables per poder desenvolupar la seva activitat. Això és un resum de les posem a les altres declaracions? Sí, en l'altra declaració institucional que va ser aprovada per unanimitat en aquest mes de novembre, en el qual es demana des d'aquest Ajuntament també ens sumem a la petició que el Codi Penal sigui modificat per poder agreujar les penes del que significa les activitats delinqüencials amb la multireincidència. És cert que la percepció de seguretat en els últims mesos està disminuint d'una manera brutal i no amb menys raó per part de la ciutadania, perquè estem veient com aquells petits furts que estan cometent les persones d'una manera molt reiterada, d'alguna manera vulgarment es pot dir que entren i surten, com es diu, del jutjat. És per això que ens sumem a la reivindicació perquè des de la Càmera o del Congrés dels Diputats es facin les modificacions pertinents al Codi Penal, que això ja va començar a Barcelona, amb tota la problemàtica que teníem pels petits furts i que aquests petits furts que superin el robatori de més de 400 euros no sigui només una pena aïllada, sinó una suma que al final aquesta multireincidència en poc temps pugui ser castigada amb la pena de presó com correspon.
Con la declaració d'Esquerra Republicana en quant a la transferència de les competències a nivell de Renfe Rodalies, per la nostra part vam votar favorablement perquè entenem que la gestió de manera unificada, comportant des d'un mateix òrgan la gestió d'aquest traspàs, ho consideraríem de manera positiva en el dia a dia del mateix, o sigui, totalment d'acord, encara que sí que va decaure aquesta declaració institucional per part dels altres grups municipals. Volia preguntar, perquè heu presentat vosaltres de repartidors, entenc que és una problemàtica global, que no és només aquí a Mataró, però no sé si heu detectat que aquest treball també estaria passant amb treballadors d'aquí de la ciutat i que s'estiguin trobant. Clar, a nivell de obtenir dades segurament no, perquè són empreses que operen de manera global en tot l'Estat, és a dir, no tenim notícies que una activitat econòmica individual o puntual que només operi a Mataró estigui en aquest supòsit, però sí que és cert que a nivell de tot el tema de Glovo, tot el tema d'aquestes grans multinacionals sí que operen a tot el territori, per tant sí que podem afirmar que a Mataró segurament també hi ha treballadors que estiguin treballant per compte propi però que siguin falsos autònoms, que això és un frau de llei segurament a través d'aquestes multinacionals.